La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. No em trobo gaire bé. Els pares de la Pepa i d'en Jordi ja tenen l'esmorzar a punt. L'esmorzar és a taula! La Pepa té tot de puntets vermells a la cara. Mare, avui no em trobo gaire bé. Deus tenir alguna cosa. No fas gaire bona cara. No pateixis, trucarem al doctor Osbru. Consulta del doctor Osbru, digui. La Pepa no es troba gaire bé. Té la cara plena de punts vermells. Ja se'n pot tornar al llit. Ara mateix la vinc a veure. El doctor Osbru ja és a casa de la Pepa. Bon dia, Pepa. Què? Com et trobes? Doncs no gaire bé. Treu la llengua, sisplau. No és res greu. A la Pepa li ha sortit una erupció a la pell. Hauré de prendre xarop? Aquestes erupcions es curen de pressa, però si vols sí que te'n puc donar una mica. T'anirà bé. Sí, gràcies. Té, però t'aviso que no té gaire bon gust. Obre bé la boca. Que dolent que és! Ets molt bona malalta i molt valenta. Avui que no es mogui del llit. Tornaré a venir més tard per veure si li ha passat. I pot rebre visites? Oh, i tant! Totes les que vulgui. El que té no s'encomana. Fins després. A reveure, doctor Osbru. Ara ja em puc aixecar, oi? El doctor Osbru ha dit que avui t'havies d'estar tot el dia al llit. Oh, és que és molt avorrit. Però també ha dit que podies rebre visites. Em pot venir a veure la Susanna? La Susanna és la millor amiga de la Pepa. Li haurem de preguntar a la seva mare. Hola, què volies? La Pepa vol parlar amb la Susanna. Bon dia, Susanna. Bon dia, Pepa. No em trobo gaire bé. Tinc la cara plena de punts vermells. T'ha vingut a veure el metge? Sí, ha vingut el doctor Osbru. M'ha dit que no estava gaire bé, però també m'ha dit que era molt valenta. Així estàs malalta de debò? Sí, esclar. No ho faig pas veure. Avui no em puc moure del llit. I per curar-me, el doctor Osbru m'ha donat un xarop que era molt dolent. Ara mateix et vinc a veure. Portaré l'uniforme d'infermera. La Susanna acaba d'arribar a ca la Pepa. Porta l'uniforme d'infermera. La Rebeca i en Daniel també han vingut. Hola, Pepa! Hola! Com et trobes, ara? Encara no em trobo gaire bé i no em puc moure del llit. Podem fer alguna cosa perquè et trobis més bé? Em podríeu portar un suquet de taronja. Molt bé! Sembla que s'ho passa prou bé, la Pepa. Moltes gràcies, Susanna. Et trobes una mica més bé? Una miqueta sí. Daniel! Demana-li a la mare a veure si em puc menjar un gelat. I tu, Rebeca, em podries portar unes quantes flors. El jardí és ple. Ara arriba el doctor Osbru. Ve a veure què fa la Pepa. Mira que bé. La infermera ha arribat abans que jo. Com està la pacient? És que no sóc una infermera de veritat. Només ho faig veure. Entesos. Vols que me la miri jo, doncs, la malalta? Val més que sí. Ves per on? Li han marxat els punts vermells. Ja està curada. No estic ni una mica malalta. Com et trobes? Em penso que m'hauria d'estar una estoneta més al llit. Molt bé, doncs. Jo me'n vaig a jugar a pilota al jardí. Què, nois? Qui s'hi apunta? Jo també! Em quedo ben parat. Ara sí que està curada. Soc la Pepa. Soc la Pepa.